Avui us explicarem l'hort de primavera-estiu. Per fer-ho, us explicarem des de per què nosaltres hem triat treballar amb bancals fins les eines que fem servir o què hi plantarem. Per contextualitzar una mica, nosaltres en aquest hort ja fa 3 o 4 anys que hi som. Sí? I abans d'això portava 7, 8, 10 anys abandonat. Llavors el que ens vam trobar va ser una terra molt compactada i primer de tot hi vam passar un tractor. Després del tractor, el que vam fer va ser agafar les piles de terra i aixecar-les i deixar ja els bancals construïts. Al principi, per fer-los, no és només la comoditat, sí que al ser més elevat tindrem menys mal d'esquena, sinó que ens serveix per moltes altres utilitats. Una és el fet aquest de tenir uns camins marcats i que no es compactin. Aquests mateixos camins és pel dia que plogui, sí, i correrà l'aigua. Per tant, les arrels de tot el que cultivem no ens quedaran mai inundades. D'aquesta manera no se'ns podriran i no es morirà la planta. A més, al ser un espai molt més reduït, tindrem els cultius molt més enfocats i podem estar molt més atents, sí, a veure què ens hi passa, si arriba una plaga, si tenen alguna malaltia que no haguem vist o detectat, el fet aquest de perdre terreny cultivable o tenir un espai que no hi haurà plantes. I un altre avantatge és que, al tenir aquest espai reduït, tot l'abonat, tota la matèria orgànica que hi anem afegint, ens anirà quedant sempre al mateix lloc. Llavors farem capes i capes de terra bona, per dir-ho d'alguna manera, que ens aniran a ajudar que cada vegada sigui la terra de millor qualitat. Per treballar la terra nosaltres fem servir la fanga de doble mànec, que com veieu té aquestes pues de 25-30 centímetres, que ens entren i ens airegen la terra. Què té això de diferent, no?, a passar el tractor o una motoixada o un motocultor? Bàsicament que això l'aireja i no la volteja ni tritura, per extreure'n els minerals o els nutrients per la planta. Com veieu, aquesta és la textura que ens queda a la terra al cap de pocs anys de treballar-la d'aquesta manera. I important també tenir en compte l'amplada del bancal. Nosaltres els fem de 80-100 centímetres perquè si ens anem a més haurem de trepitjar-lo a l'hora de treballar i això és el que volem evitar. Llavors, des d'una punta hauries de poder arribar a tot. També dir que és important no plantar ni al mig ni molt a les puntes els cultius. Llavors ho podem fer amb triangles o, per exemple, en paral·lel i al mig guardar-lo per fer associacions amb cultius més petits o una aromàtica o cosetes així. A vegades també tenim molta pressa a l'hora de plantar i nosaltres, per exemple, estem treballant 2 bancals i en un encara hi tenim, d'aquests d'aquí al costat, adob verd, en l'altre encara ens queden calçots i a l'altre hi tenim el final de les faves. Una miqueta tenim temps potser de fer el canvi aquest fins a finals d'abril o així per fer la plantada a maig, com a molt tard. Llavors una mica perquè us planifiqueu a l'hora de plantar. Ens hem trobat una moneda ara a l'hort, això que us deia que havia quedat abandonat. No es veu gaire, però l'escut espanyol es veu, que no sé de quantes pessetes és això. Espanya, 1935, Juan Carlos I. Quan val això? Crec que el Banc d'Espanya ja no ho accepten. Abans de començar a plantar, és important planificar bé. Nosaltres, per exemple, tenim un hort d'autoconsum. Què fem, com decidim què plantar? Per exemple, nosaltres tenim guardat un espai per maduixes i un altre que aquest any hem fet tot un bancal d'aquests llargs de ceba. Quines necessitats respon això? Un, a les coses que ens agraden més i l'altre a les coses que més gastem. A l'atac! Nosaltres avui hem ajuntat els cultius de fulla. Per optimitzar espai a vegades també es pot fer els carbassons i al voltant els enciams o, per exemple, hi ha cultius que s'associen bé, com pot ser el porro i la pastanaga o com pot ser les tomateres i l'alfàbrega, que s'ajuden a repel·lir plagues o ajuda que el tomata, per exemple, tingui més bon gust, etc. Nosaltres en aquesta primera sembra hem fet una selecció de bastants enciams variats. Hem plantat espinacs i bledes, cebes, porros, hem fet pastanaga, mongeta, bitxos, albergínies i tomateres. I les 3 últimes coses que fem en el bancal, abans de deixar-lo per finiquitat, és escampar compost al voltant de les plantes, cobrint tota la terra. Fem un encoixinat a sobre d'aquesta capa de compost. I per últim, hi farem una regada. Check!